Bé, senyor Cònsol, primer de tot, moltes gràcies per donar-nos aquest petit espai per poder parlar d'aquest primer any, d'aquest nou mandat. El segon, no sé quin balanç fa. Quin balanç faig d'aquest any? Bé, el balanç és una mica una continuïtat del que vam començar a fer durant l'altre mandat, i aquest mandat l'hem començat justament amb més experiència, no? És a dir, clar, penseu que fa 5 anys, quan vam començar, va venir el Covid, hi havia moltes coses noves, i aquest any ja estem treballant amb normalitat i amb més experiència, no? I per tant doncs, hem continuat amb el mateix ritme. Hi havia qui... Algú em va dir, és curiós que un cop heu guanyat les eleccions la segona vegada continueu amb tant de ritme. Jo crec que això va amb el nostre ADN i per tant hem continuat amb el mateix sentit, no? Sempre pensant en el bé de la parròquia, dels ciutadans, i això crec que es plasma una mica amb tot el que podem fer, des de les compres que hem fet, als serveis que es donen i amb la mateixa il·lusió. Potser la problemàtica més important d'aquest any, no només a Escaldes, sinó a nivell de país, és el tema de l'habitatge. No sé, aquí a Escaldes-Engordany, quin paper té aquesta problemàtica actualment? Doncs bé, el tema de l'habitatge sabem que és un tema greu, és un tema que preocupa molts ciutadans. Nosaltres ja durant els 4 primers anys vam fer moltes accions, des d'ajudar la gent, vam promoure aquests pisos del Pessebre, de l'avinguda del Pessebre, que el govern hi va voler entrar i per tant ara treballem conjuntament i sempre hem tingut aquesta preocupació. Ara mateix, què és el que passa? A principis de gener d'aquest any el que vam fer va ser aturar la construcció perquè era un compromís que teníem de cara justament també a defensar, a protegir el paisatge, a protegir el nostre patrimoni, a fer una parròquia de futur, i per tant això, el fet que estiguem treballant amb la revisió fa que moltes coses estan pendents d'aquesta revisió i justament el tema de l'habitatge és un, no? Estem veient una mica de quina manera podem actuar ara per veure com poden aparèixer més habitatges d'aquests que fan falta, és a dir, per la gent de la classe treballadora, perquè permeteu-me que desenvolupi una mica això. Jo una mica el constat que faig a Escaldes és que a Escaldes hi ha hagut moltíssima construcció aquests darrers anys, però gairebé jo crec que el 99% de les construccions que es tiren endavant van dedicades cap a un públic de luxe, no? Són pisos de luxe. Parlava sobre els pisos de l'Avinguda del Pessebre, no sé en quin punt es troben aquests, no sé si hi ha una previsió de quan podrien estar disponibles, que potser és el projecte en termes d'habitatge, potser el més esperat a la parròquia. Bé, tal com sabeu, nosaltres el que vam fer va ser actuar amb els aparcaments, és a dir, vam plantejar el projecte de manera global, però després quan el govern vol intervenir ells es cuiden del que són els pisos i nosaltres ens vam cuidar de la part de fer l'aparcament i tot el que és la plaça pública i els locals. Havíem fet tot el projecte, això ho havíem fet nosaltres, però al final es decideix fer-ho d'aquesta manera. Per tant, nosaltres estem amb l'obra, ara ens diuen que al març la nostra part hauria d'estar acabada i el govern em consta que han anat fent les seves adjudicacions perquè puguin intervenir de seguida, és a dir, que no hi hagi cap pèrdua de temps, no? Jo vull creure que a finals de l'any que ve desitjo que puguin estar acabats. El Comú d'Escaldes també ha sigut l'últim en donar a govern aquest estudi de càrrega. No sé quins han estat els principals reptes a l'hora de configurar-lo per part del Comú. Aviam, jo una cosa que ja l'he dit moltes vegades, jo crec que aquest estudi de càrrega es demana en un moment de pressió electoral, però jo crec que, és a dir, nosaltres hem estat treballant amb altres coses, s'ha donat ara l'estudi de càrrega, però, és a dir, no ens semblava fonamental córrer, i explico el per què, perquè crec que d'aquí no sortiran forçosament les solucions, és la meva opinió aquesta, perquè per nosaltres el que és important és justament el que estem fent amb la revisió del pla d'urbanisme, és a dir, l'estudi de càrrega, a més ara dèieu que Escaldes hem sigut els últims, però quan el donem nosaltres, govern, hi ha parts que no les han executat. És a dir, que jo em permetria dir que els últims no ha sigut el Comú d'Escaldes, sinó que ha sigut el govern. I no sé si ho sabeu, però per què dic això? Perquè hi ha uns ítems que depenen de govern. Perquè quan estem dient quina ha de ser la càrrega màxima,
s'han de tenir en compte els equipaments. I els equipaments, n'hi ha alguns equipaments que són de competència del govern i és aquí on ells no ho han acabat de fer, ho dic perquè si em permets matitzar el fet que no és Escaldes qui fa els deures en última instància, sinó que al govern també li faltava fer deures. Jo per això, tornant al que deia, jo crec que el que és realment important és la revisió. És a dir, els estudis de càrrega són una foto d'un moment i amb un encàrrec en un moment donat poc concret. Jo ja ho havia dit, penso que potser el que s'havia de fer és treballar al revés i fer l'encàrrec, primer saber cap a on volem anar i a partir d'aquí veiem quins estudis s'han de fer. En termes de mobilitat i transport, no sé quines millores s'han implementat o estan previstes en el servei de transport públic, també es parla d'una interconnexió amb Andorra la Vella, no sé en quin punt ens trobem ara mateix. En relació amb el transport públic, doncs nosaltres al mandat passat vam posar en marxa el transport comunal, Escaldes era l'única parròquia que no hi era. Es va posar en marxa seguint el transport a la demanda amb una aplicació i ara el que fem és afinar una mica, és a dir, hem anat treballant durant el temps per anar millorant i ara, justament a partir del 2 de gener, perquè el dia 1 és festiu, a partir del 2 de gener els ciutadans d'Escaldes, ciutadans i ciutadanes d'Escaldes, veuran un canvi, amb el sentit que el que hem fet, és a dir, ens ha anat molt bé el transport a la demanda perquè ens ha servit per saber quina és la necessitat. I ara que tenim la necessitat, el que fem és orientar-ho cap a unes línies fixes, perquè és veritat que ens adonàvem que el transport a la demanda és molt... És a dir, no el pots controlar, en el sentit que un dia te'l pot demanar molta gent i et col·lapsa el sistema i un altre dia vas molt més relaxat perquè poca gent t'ho demana. És a dir, sí que ara amb la informació que tenim sabem que hi ha usuaris habituals, però després sempre hi ha una part que no la pots preveure. Llavors, què passa? Que en moments de molta pressió això fa que hi hagin més esperes, que posa una mica en dificultat el bon funcionament. Per aquesta raó el que hem fet és el que ja vam fer amb Engolasters, que ja vam fer una línia regular i ara és el que es farà a partir del 2 de gener. No sé si igualment per part del Comú hi ha previst posar a disposició més places d'aparcament, especialment entorn al centre hospitalari o al centre de la parròquia? Amb això ho hem treballat des del primer dia també, perquè sabem que és molt important el tema de l'aparcament a la parròquia i que, a més, darrerament sabem que hi ha un dèficit d'aparcament. Fa 4 dies vam tenir un pont important a nivell dels nostres veïns espanyols, catalans, que va col·lapsar molt la parròquia, és a dir, perquè la gent no es podien aparcar, no? És a dir, que això ja ho sabíem i ho hem constatat darrerament i, per tant, per això hem treballat aquest pàrquing del Falgueró, el pàrquing ara de l'església, que aquest s'obre ja ara, per les vacances de Nadal hauria d'estar operatiu, si no surt res de nou. Vam treballar pel pàrquing del Fener, el vam augmentar i després, ja fa dies que també ho havia comentat, que estem treballant amb uns promotors que volen fer una torre seguint el que els permetia el pla d'urbanisme que ha estat vigent fins ara, i també estem treballant perquè ens donin tota una planta d'aparcament, és a dir, pel Comú d'Escaldes és important trobar aparcaments. També s'havia parlat fa unes setmanes de la possibilitat de la implementació d'un tramvia aquí a Escaldes. No sé quina és la posició del Comú respecte a aquesta iniciativa, si realment és una iniciativa tangible o quina és la vostra idea. A veure, nosaltres sobre aquest tema hi estem treballant, és a dir, el problema de la mobilitat sabem que també és un problema molt greu, ja fa molts anys, mira, de fet en parlàveu dels estudis de càrrega fa un moment i Govern amb la seva part que és la mobilitat, els darrers informes que van demanar deien que el 2022 ja estàvem saturats amb la gent, amb la població que hi havia en aquell moment. Des de llavors ha anat augmentant i per tant tenim un problema gravíssim de mobilitat. Per tant, nosaltres ho veiem bé d'explorar altres coses. Amb la revisió del pla d'urbanisme estem treballant justament en veure quin ha de ser aquest traçat, perquè està molt bé plantejar-lo des d'una visió més virtual, més teòrica, però després s'ha de plasmar el terreny i en aquest sentit estem treballant en preveure aquest traçat. Una altra cosa és que això té un cost molt elevat i ja veurem com anirà el tema del finançament. El govern
no ho sé, parlen de concessió, no ho sé, però en tot cas el Comú d'Escaldes està treballant perquè això pugui ser una realitat algun dia. Un dels projectes més destacats d'aquest any ha sigut el projecte Caldes. No sé quines són les pròximes passes a seguir per completar aquest projecte. Sí, doncs Caldes és un projecte molt important per nosaltres, ara ja està gairebé finalitzat, jo crec que gairebé ja estem veient el final d'això. Què és el que falta? Falten petites coses d'anar-ho polint, amb el sentit que estem treballant amb tot el que és la cartelleria. Per exemple, ens trobem a dia d'avui, sabem que el tema de les fonts i de l'aigua termal ja està atraient molta gent, sabem que hi puja molta gent a veure-ho, potser menys a gaudir l'aigua termal, perquè ara també hem de treballar amb el tema de la temperatura, perquè el que volem és que la gent la gaudeixin, no? Ara, per exemple, quan ens vinguin tots els esquiadors, que ja comencen a arribar, doncs que puguin acabar la jornada una estona a l'aigua termal, no? I llavors, el que et deia, què passa? Que, per exemple, hi ha gent que no sap què és aigua termal, veuen el fum i no saben el que és, per tant, volem treballar amb la cartelleria, explicar el per què són aquelles banyeres amb aquelles aixetes, que és un tribut als primers hotels que van haver-hi a Andorra, que van ser a Escaldes, i que anaven dirigits cap a aquest públic termal. També estem treballant ara una mica en poder explicar una mica quines són les virtuts de l'aigua termal, perquè també és una cosa que darrerament no se'n parla, no? Sabem que tenen virtuts medicinals i potser aquí a Andorra les tenim una mica més oblidades, no? Parlava de les aigües termals, però no sé quins altres projectes hi ha per reforçar aquest contingut turístic de que al final la gent s'apropi. A la parròquia tenim el comerç, tenim les aigües termals, però no sé si hi ha altres projectes sobre la taula. 3 bordes durant aquests 5 anys, la Borda Gabriel, que ara també estem a punt d'adjudicar tot el que és els equipaments interiors, perquè volem que sigui un centre d'atracció pels turistes, és a dir, de cara a la gent d'aquí, perquè la idea és de posar-hi, traslladar-hi potser un departament del Comú, i per tant això vol dir que hi haurà gent treballant, hi haurà gent que aniran a consultar, és a dir, que s'hi aniran a fer reunions, i la idea també és que s'hi puguin fer cosetes turístiques, i que ara, si de cas, ho comentaré més endavant. Tenim Cal Paleta, també, que aquesta també és una... Estem molt contents d'haver pogut comprar aquesta borda, perquè això també permet preservar-la amb el temps, és una borda antiga, sabem que era la cort i l'era d'una altra casa i per tant té molta força patrimonial. Hem comprat el molí del Sumana, que està just al costat de l'arxiu, i aquí també, ara mateix hi ha una gent vivint allà que no se'ls vol fer fora, però sí que ens agradaria, per què no, poder començar a explicar que allà hi ha un molí, si pogués ser rehabilitar alguna cosa perquè la gent sàpiga que hi ha un molí, i amb el que estem treballant amb el Departament de Promoció Econòmica és de poder justament plasmar amb un plànol d'Escaldes, i jo ho he dit ja alguna vegada i em fa il·lusió repetir-ho, que el nostre projecte és dir 3 dies a Escaldes-Engordany, no? Turista, mira, tens activitats per 3 dies, no? Una mica és això, el que volem és fidelitzar la gent, que agafin habitacions d'hotel, que vagin al restaurant, que deixin vida, que pensem que és també el rol del Comú, de fer que el teixit comercial i de l'hostaleria funcioni, no? Per contra d'aquests projectes posats en marxa, ens trobem ara amb la polèmica del Museu Thyssen, de que sembla que deixarà la seva ubicació actual. No sé si per part del Comú teniu alguna notícia més, què passarà finalment? Nosaltres el que se'ns ha dit és que la família Thyssen volen un espai més gran, i amb aquesta idea han parlat amb el govern i sembla ser que s'han posat d'acord. Això vol dir que un cop acabin les obres de l'edifici Node, que haurien de marxar. Estem parlant de, ells diuen 1 any i mig, jo amb l'experiència de totes les obres penso que seran més 2 que 1 i mig. A partir d'aquí tampoc se'n van gaire més lluny, estem a tocar d'Escaldes. Jo sovint dic que Andorra és la capital, però Escaldes és com la capital, perquè al turista no li expliquis. Hauríem preferit que es quedin allà dalt, però respectem el que ells diuen i jo estic convençuda que quan ells marxin allà sorgirà alguna cosa interessant. És a dir, jo soc de mena molt optimista i
hauria preferit que no marxessin, però ho respectem i s'hi faran coses xules allà dalt igualment. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Perfecte. Doncs vinga, fins una altra.